El búnquer. ...1925... L'onzena au. Estat lliure de Saxònia, República de Weimar, actual Alemanya. Quin merder de noms! Molts! Què passa? I espera't, perquè tot just acabem de passar la Primera Guerra Mundial. En aquest context d'entreguerres neix el petit Willy Herold. Willy Herold? Sí. Però si no té nom d'alemany d'entreguerres. Doncs... Em sembla un davanter de... Balón para Willy Herold! La passa, la xuta! Doncs mira, és ben bé això, eh? És ben alemany. Alemany d'entreguerres. El petit Willy li ha tocat néixer en un context difícil, com gairebé tot el país. La seva família també es fot de gana. Tiren endavant amb el seu pare, amb el sou del seu pare, que és un humil ensostrador. Saps què és ensostrador? No tinc ni idea. Un ensostrador, de què pot ser? Ensostrador, amor? A què et sona? Ensostrador. Ah, de sostre. De sostre, de sostre. Tot el dia reparant teulades, l'home. Home, doncs després de la Primera Guerra Mundial se li llegirà feina, sí, eh? Sí, aquí va estar bé el tio, eh? Em faré ensostrador. Em faré ensostrador. M'ha caigut una bomba. Sí, a vostè i a tot el barri. Sí. No me vinguin presses, ara. Exacte, ja passaré. Oh, és que quan plou... Tranquil. Quan caien bombes era pitjor. Sí, exacte. Ara és aigua. Ara és aigua. Li paguen molt poc per no això, fotis. Sí, home, clar, també a la postguerra, pues, què vols? Per sort, el sou del pare és suficient per posar un plat a taula i també perquè en Willy pugui anar a l'escola. Tampoc us penseu que farà una gran carrera. No. En Willy estudia el just i necessari per entrar a l'escola d'oficis. De moment serà un aprenent d'escura-xemeneies. Ostres, tu, aprenent, eh? Aprenent d'escura-xemeneies. A l'Alemanya dels anys 30, saber un bon ofici és més important que estudiar a la universitat. De què et serveix estudiar si t'estàs morint de gana? No, de res, eh? De res. Val més saber un ofici i guanyar-te la vida d'escura-xemeneies. Mai et faltarà feina d'escura-xemeneies. Mai, ell ho té ben clar. Aprendrà l'ofici i es convertirà en el millor escura-xemeneies de la contrada. Endavant. Llàstima que una cosa interromp la vida d'en Willy i la de milers de joves de la seva generació. No et faltarà mai feina, escura-xemeneies. He repetit el que s'ha dit abans. Sí, exacte, en un altre context. Cuidado. La mirada pura i brillant d'en Willy contempla com l'Adolf Hitler arriba al poder. Hosti, nano. Música d'arribar al poder, però poder xungo, eh? Sí. Una de les primeres mesures del partit és la creació de les joventuts hitlerianes. Una iniciativa dirigida als joves que per organitzar... als joves per organitzar campaments i activitats a l'aire lliure. A darrere hi ha la voluntat d'educar-los en els principis del nacionalisme fanàtic, l'antisemitisme i l'obediència militar. Les colònies de tota la vida. Més o menys. No deixa de ser... Tu arribes allà i et diuen com funciona la navalla ja i què és l'antisemitisme. És això. És com unes colònies d'inglès, però de nazis. En alemany. En alemany, ja és alemany. Per aprendre alemany és el millor, eh? Ja veuràs. Què, les colònies o que vinguin els nazis a ensenyar-te? Unes colònies amb els nazis és el millor per aprendre alemany. Que no saps alemany? Amb els nazis? Anda, ja et passarien les ganes de fer Erasmus. Si aprens ràpid, nano. El cas és que en Willy és un dels milers de joves que ho veuen com unes colònies. Una bona oportunitat per fer alguna cosa diferent. El nostre amic ingressa a les joventuts hitlerianes. No, rai, si només és desfilar. Ja està, són les colònies. A quina hora s'ha de fer el joc del mocador? El joc del mocador? No hi havies jugat? No. El mocador no hi havies jugat? El joc del mocador només, l'únic joc del mocador que conec, que és el que es fa als casaments gitanos. No, home, no! Allò no és un joc. No ho és pas. Joc del mocador, saps com funciona? Ah, sí, ja ho sé, fica un tio amb un mocador. Un tio aguanta el mocador i els altres tenen números, sí. Una a cada banda, el 24, ah, i surten els dos 24. És molt i molt divertit, però tothom feia trampes. Home, i tant, jo havia tingut 7 números diferents. El problema és que en Willy no té cap destresa física ni cap habilitat especial. Els seus companys li passen la mà per la cara i el deixen enrere. Home, i si els nens ja són malparits, imagina't els nens nazis. Home, a més en Willy és molt indisciplinat. No porta gens bé això de rebre ordres d'aquells homes que criden tot el dia. Després d'uns quants càstigs,
és expulsat del campament de les joventuts hitlerianes. Has de fotre-ho molt malament, sí, perquè t'expulsin aquests, o molt bé. O molt bé. Però fins i tot els indisciplinats com en Willy tenen una funció, el Tercer Reich. Ara que Alemanya ha declarat la guerra a mitja Europa, cal mà d'obra. El criden per construir el mur de l'Atlàntic, el famós mur... Ei, no és fàcil de dir això, eh? El famós mur... He canviat les lletres de... He dit famor i llavors m'ha sortit mus. El famor mus, per compensar. Exacte. Per arreglar el primer error, n'he fet un segon. El famós mur defensiu d'Erwin Rommel, sí, que va des de França fins a Noruega. Ostres, a veure, aviam. Fins on diu que ha d'anar? Encara... Comença aquí, però fins on ha d'arribar? Fins a Noruega, nano. Però ben bé Noruega o hi ha algun poble? Al final de Noruega. En Willy estarà picant pedra un any ben bo. També, ja en diràs, eh? Una feina tan desagradable. Penseu que la majoria d'excompanys de les joventuts hitlerianes, sí, ara mateix estan morint al camp de batalla. Home, llavors, tu què vols? Què vols? Què vols, fer un muro fins a Noruega o morir-te? Jo morir-me, eh, poder? Poder sí. Hòstia. Poder sí, perquè el mur fins a Noruega, jo crec que acabes palmant. Sí, eh? A més, comences a França, que el clima, sí, no és del tot dolent. Està perfecte. Vas fent, i el tram final és el més puta. Clar, vas pujant i dius tu, no? Collons, tu, refresca aquí. Per més que piquis... La granota de manobra que ens vam donar el primer dia... Va parir. No serveix. Arriba un punt que l'exèrcit alemany necessita efectius i a en Willy li toca llepar. Deixa de construir el mur per enrolar-se a l'exèrcit. Hosti, nano. Si no hem acabat encara. No puc quedar a fer el mur. No puc deixar la feina a mig fer. Home, no. És que un mur, si no l'acabes, no té cap sentit, no, eh? Tota la feina se'n va en orris. No. Perquè, goita, fas una mica de finta i passes pel costat. Sí, i tot allò no serveix per res. El mur aquell que va començar en tram... Home. Està a mitges. I què? És que ben els narcos fan així... I ja està. Encara s'ho passen més bé. Que els hi va més bé per amagar-se. On és el narco? Darrere el muro. Darrere el mur. Ara no el veus, ara sí que el veus. Abans de disparar cap arma, en Willy ha de passar per un breu període d'entrenament militar que li permeti adquirir uns coneixements bàsics. Després, és assignat com a paracaigudista. És destinat per combatre a Montecassino, a Itàlia. A Montecassino? Sí. No s'hi ha d'anar a lluitar a Montecassino? No, s'ha d'anar a menjar. En Willy i els altres paracaigudistes del batalló defensen les posicions davant l'atac dels britànics. En aquesta ocasió, els nazis aconsegueixen frenar els enemics i fins i tot en Willy destrueix dos tancs. Cuita'l! Ojo, eh? I encara farem alguna cosa de profit amb aquest nano? T'has de llançar molt fort amb paracaigudes per aixafar un tanc. Has de fer... has de tirar el palillo. Has de tirar amb bomba. Mai millor dit, eh? Ho està fotent molt bé, doncs, aquest sí, tio, no? Sí, sí, sí. Està lluitant amb els nazis, eh? Ah. Tanto, eh? Ho dic perquè no t'emocionis més del compte, eh? Val, és nazi. És nazi, eh? No, però com que de petita les joventuts hitlerianes s'encardaven d'ell... Sí, és menys nazi. Mira, bueno. En Willy resulta que és un molt bon soldat, tu. Fins i tot és ascendit de rang i condecorat amb la Creu de Ferro. Com que el nano apunta maneres, aquest cop el destinen a una nova missió al nord-oest d'Alemanya. La guerra s'ha complicat i cal aturar l'ofensiva dels britànics i els americans. Ens situem al març de 1945. En Willy ha de tornar a fer front a l'avenç britànic. Que pesats, els britànics, tu. Mira que em cauen malament els nazis, però... Però... Aquesta vegada... L'operació és un desastre. Els seus companys cauen com mosques i els punts de la rereguarda són destruïts. En Willy es veu acorralat. La seva unitat ha sigut massacrada. És el caos. L'única opció que li queda, si vol salvar la vida, és fugir. I sense pensar-s'ho dues vegades, comença a córrer camp a través. Corre, Willy! Corre, Willy! Corre, Willy! Willy! Salta, Willy! Ah, no és una altra pel·lícula, això. Li deia salta? No, li deia Alea What the West. Crec. Jacta Est. És el, era... No, és l'acta oest. Ah, que li parlava... Li parlava amb índio. Amb índio, sí. A la balena. El nen aquell ros. I a la balena li és igual. Tu la pel·li aquella l'has vist, no? Hombre, si l'he vist, és boníssima. Liberata Willy. Liberata Willy, em va encantar. I hi havia la 2? 2 i la 3, també. 3? Sí, que al final dius... 3 bueno, pel·li, l'orca aquesta... L'orca és tonta, o què? Sí. Que torna a la piscina. Deixeu-la estar, ja. Igual és que vol viure a la piscina després de 3 pel·lícules. O sigui, ara et diré una cosa, que és molt grossa. Jo aquesta pel·li no l'he vista. No has vist Liberata Willy? No he vist Liberata Willy. És preciosa. Que tu has vist i jo no. Banda sonora Michael Jackson. Ta, ta.
Tens la ballena. Escolta'm, digue'm. La peli va. Sí. Que hi ha una... Nen adoptat. No, l'orca. Digue'm, digue'm! Un moment. No, és que ara no va partir en Hitler. Un moment. Hi ha una orca a dintre una mena de piscifactoria. Una piscina, sí. Tota la peli, una hora i tres quarts. No. Que li ha d'ensenyar l'orca a fer un salt? No, hi ha moltes més coses. Segur? Hi ha molta subtrama. Sí. És un nen adoptat que un dia fot uns grafitis i s'emprenya i tal, i llavors fa uns grafitis allà on hi ha la balena i després, com a càstig correccional, el fan... Ha de rentar la balena. El fan netejar els grafitis que ha fet ell dels vidres de l'aquari de l'orca. Molt bé. I llavors allà acaben fent amistat amb l'orca. Com has de fer amistat amb un orca? Mira, si és un peix que a la mínima s'acardaria. No, perquè li rasca la llengua. No és un peix, eh? És un mamífer. És un mamífer en forma de peix. Això, aquí tens raó. Aquí sí que és veritat. No, que els nens els tornes locos. Sí. No, és que és un mamífer. És un mamífer. Això que veus aquí és com un gos. Aviam. Professor, perdoni. Que vostè és el professor d'educació física. Per favor. En fi, en Willy corre cam a través, recordeu, ha decidit fugir i corre sense mirar enrere. Després d'uns quants quilòmetres s'adona que es troba enmig del no-res, completament sol. Sensació estranya. Molt. Tan estranya com aquest apunt que hi ha aquí que diu música de melancolia nazi. En Willy sap que acaba de fugir de la primera línia i sense que ningú ho hagi ordenat. És automàticament un desertor. Doncs això als nazis no els agrada gens, eh? Si els alemanys l'enxampen, el mataran. Si els britànics l'enxampen, també el mataran. Comença a caminar sense rumb fins que troba un cotxe abandonat al mig del camí. Per evitar morir de fred, en Willy entra dins del vehicle. Ostres, pobre Willy. Ojo, eh? Després de provar d'engegar-lo, en Willy passa als seients de darrere i troba una maleta. Decideix obrir-la. A dins... Hi ha... Cocaïna, no agafis, Willy! Que vindran els narcos a matar-te, narcos nazis! Quins narcos? Estic fent la història una mica més entretinguda, perquè de moment no està passant res. Estem lluitant a la Segona Guerra Mundial. Val. A dins de la maleta hi ha un uniforme nazi. Un uniforme d'un capità. Està nou de trinca, com si sortís de la bugaderia. En Willy decideix posar-se'l. És molt bona idea. Si us trobeu un uniforme nazi, poseu-vos-el. Automàticament, sense preguntar. Sí. És un uniforme d'una gran qualitat, que abriga molt més. Amb els parracs que va vestit no aguantaria ni dos dies en aquell cotxe. No, molt millor vestir-se de nazi. Després d'entrar en calor, decideix sortir del cotxe. El propietari de l'uniforme podria aparèixer en qualsevol moment. És millor fotre el camp d'allà. Això sí, ho fa amb l'uniforme de l'oficial nazi posat. Després de 2 quilòmetres fent via, la figura d'un home es dibuixa a l'horitzó. Això ha de ser cardat, eh? Què serà? Alemany? Sí. Britànic? Què fas? Què serà? És una ruleta russa bastant guapa, eh? Sí, sí. És un soldat alemany. Bé. Tot i ser del mateix bàndol, bé per ell. Sí. Estem amb en Willy o no estem amb en Willy? Sí. Tot i ser del mateix bàndol, deia en Willy, no se'n fia ni un pèl. Tots dos s'apropen cada vegada més. El millor serà saludar-lo i fer com si res. Ai. Tal com marca el protocol, se saluden mútuament. Hey Hitler! Hey Hitler! Hey Hitler! Hey Hitler! Hey Hitler! Hey Hitler! Que va molt bé perquè, si no, què et dius? Hola, adéu, millor. Hey Hitler i ja està. Te la jugues. O ho dius d'una manera que no s'acabi d'entendre, no? Hitler! Hitler! Què ha dicho? Nada. Ah. El soldat desconegut es queda plantat davant d'en Willy. Ai, no. En veure que el jove està allà clavat com un estaquirot, en Willy decideix continuar caminant. Al cap d'uns metres, en Willy mira enrere i veu que el soldat l'està seguint. L'està perseguint? Això sí que és molt inquietant, eh? Que et persegueixi un nazi. Distància llarga. Sí. I vas caminant, et creues. Sí. I als 10 metres et gires i el tio camina darrere teu. Perdona, eh? És horrorós, eh? És terrible, eh? No, bueno, aviam, això qualsevol dona que surti de nit... Ah, sí. Doncs simplement segueixen l'uniforme d'en Willy. L'està seguint com qui segueix un gosset, com qui segueix el seu amo. En Willy prefereix no dir-li res i accelerar el pas. Sí, al cap de pocs minuts es torna a creuar amb un altre soldat nazi. Hey Hitler! Hey Hitler! Hey Hitler! Quins sustos quan se saluden, també. Sí, de cop crida molt, eh? Després de les salutacions, el nou soldat torna a fer el mateix que l'anterior. Comença a seguir en Willy uns metres més enrere. Ara té dos soldats que l'estan seguint. Però què collons foten? Què foten? És un joc de l'Alemanya nazi. És un joc, no? Es juga així. És com els Lemmings. És a seguir rei. Sí. Fan això que us deia. Segueixen l'uniforme, bàsicament. Han vist l'uniforme. Segurament són soldats que han quedat, escampats pel camp de batalla. I en veure un capità,
han decidit seguir-lo. Clar, clar, que té lògica. Té lògica, té lògica. Té lògica. El soldat nazi... Segueix el capità. Segueix el capità, ja està. Després d'una vintena de quilòmetres a peu, en Willy té uns 30 soldats armats que l'estan seguint sense dir res. És molt estrany. Sí, molt estrany. Has de preguntar. Sí, aviam, no? Aviam, perdona. Perdona. M'esteu seguint a mi? Sí. Pregunto. Pregunto, sí. Vale. Val. Vale. On voleu anar? Perquè jo... Jo no sé on vaig. Jo he sortit d'un cotxe... No ho pots dubtar. Tu, no, no. Tu si tens uniforme de capità, no, no has de dubtar. Tu has de dir, pues anem cap allà, cap vale? Allà. Cap allà anem. Cap vale, a Santa vale. Coloma. Sense saber com, en Willy té un petit batalló format per 30 soldats i un canó antiaeri. Què dius? Bueno, aviam, perdona. Com? S'han trobat un canó antiaeri abandonat i en Willy, com a nou capità, ha ordenat incorporar-lo a la unitat. Però quina unitat? Però si és tu sol que estaves passejant. No, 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 no. Agafin aquell canó abandonat, soldats. Ah, vale, per vale. Xicola. I quan veus que et fan cas, dius, hòstia, home, clar. I aquest poder que tinc? L'uniforme. Sí. El grup va fent camí fins que arriben a Emsland. Concretament, arriben a un camp de presoners sota control alemany. Els guàrdies del camp li demanen la documentació, però en Willy, que a hores d'ara ja s'ha cregut que és un capità, es nega a ensenyar cap mena de documentació. Després d'una petita discussió, els guàrdies li pregunten qui l'envia. En Willy s'aclareix la gola i diu, m'envia el Führer. Tanto. El tanto que per dir això has d'anar molt fort. Has d'anar fort, perquè si t'enganxen... Els guàrdies canvien la seva actitud i li donen la benvinguda. Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler! Li diuen que els ha d'ajudar a organitzar el camp, que els presoners fa pocs dies van intentar una revolta i que la situació és incontrolable. En Willy pregunta quina classe de presoners són. Els guàrdies li responen que una mica de tot. Són... Bueno, una mica de tot no. Són jueus, no fotem. No hi ha alemanys nazis. Són entre 2.500 i 3.000 presoners. Fins i tot hi ha soldats del mateix exèrcit alemany que han desertat. Traïdors a la pàtria. Coi, com en Willy. Com ell. Allà els té. Mira'ls els ulls. I digue'ls-hi el que has fet. He robat un uniforme. Fill de puta. Tinc un exèrcit ara. Per això els guàrdies del camp i els soldats que l'acompanyen com uns quissos no ho saben, això de l'uniforme. En Willy juga el seu rol fins a les últimes conseqüències. Pregunta quines mesures pensen adoptar per controlar el camp. Un dels guàrdies respon que estan pensant a afusellar els presoners que es van intentar revoltar, però que no saben si és una mesura massa brutal. No, no, ja podeu fer. Ja. Discussió tontíssima, ben dinat. Que els afusellem o no? No, ens passar-se, no. No sé, no sé, aviam porta la més ratafia. El coll de la camisa de l'uniforme d'en Willy li deu anar massa estret i no li deu arribar la sang al cap, ja que en aquest punt de la història es torna completament boig. En Willy diu que endavant amb les execucions. Para amb la broma. Que ell els dona l'autoritat per fer-ho, que no es preocupin per res. Ordena agafar els presoners i fer-los cavar una fosa. Aquella serà la seva tomba. Nano, para. La broma de l'uniforme estava bé, eh? Per què estem fent aquest forat, senyor? No, escolti, prou. T'ha sortit bé una vegada, ja està com a broma, ja està. Prou. Desmuntem-ho. Te despulles? I dius, et treus aquest uniforme i dius, soc tan alemany com vostè, però no soc capità. Bona tarda, i ara me'n vaig. I ara me'n vaig, no em disparin. En grups d'una trentena de persones, en Willy ordena que es fiquin tots al forat i demana que portin el seu canó antiaeri. Però què és això? Col·loca el canó a pocs metres, que això no està preparat per això, ja ho diu el nom, canó antiaeri, antiaeri. No antiterri. Apuntant directament a dins del forat, amb el canó, vol matar tots els presoners amb una sola canonada. A veure, jo entenc que faci il·lusió disparar un canó. Sí. A mi me'n faria. Si el tens. Si el tens l'has de fer servir, sí, però sí, contra sí. Persones no. Per favor. En Willy dona l'ordre de disparar l'antiaeri. L'execució resulta un desastre. Hi ha cames i braços caient del cel, però la majoria dels presoners encara estan vius. Ja us podeu imaginar la carnisseria que hi ha dins d'aquell forat. En Willy ordena ametrallar-los fins a la mort. Noi, quin nyap. Quina si merda, ja veia, de... veia merda de capità. Vaya execució. Hòstia, no. Després de retirar els cossos, en Willy ordena que passi el següent grup cap a dins del forat. Ara directament ordenarà que els metrallin. És que el del canó no ha sortit bé. No, millor... Però aquest, en Willy...
En hi ha Willy... hagut un moment de la història que sí. Ens queia bé aquest tio, eh? Sí, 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 tu l'has defensat, eh? Jo l'he defensat. Jo no, eh? Jo no, eh? En el moment que corria per allà perdut, sí, sí. He dit, bueno, pobre nano, s'ha trobat en el moment aquest de la història. Ha agafat l'uniforme, ho haguéssim fet tots, el de l'uniforme, jo ho hagués fet. Sí. Jo l'agafo en aquell moment. Hasta per veure com et queda. Sí. Jo l'agafo, te fas un retrato, fas un selfie... I el tornes a guardar. Tornes a guardar. Ja està. No... Ja està. Mates gent de 30 en 30 no. En un forat. Matant gent de 30 en 30 en un forat, molt s'ha de torçar la història perquè aquest tio entri al búnquer. En Willy es passa 8 dies encadenant execucions. S'ha fet amo del camp i la resta de soldats segueixen les seves ordres sense posar-hi cap pega. Sort en tenim que al final de la guerra s'acosta. Un dia el camp és bombardejat per l'aviació americana. En Willy i els seus homes toquen el dos i abandonen la zona. Durant els dies vinents recorren les poblacions intentant sobreviure com poden. Roben, agredeixen i executen a tothom que troben pel camí, siguin soldats o civils. S'emborratxen i saquegen tant com poden. Han perdut qualsevol rastre d'humanitat. En Willy i la seva banda de pirates són interceptats per un comandant alemany que després d'interrogar-los els acaba descobrint les mentides. Ja era hora. En Willy confessa tots els seus crims. Els diu que s'ha fet passar per un oficial de rang superior i que durant uns dies va intentar posar ordre en el camp de presoners. Bueno, posar ordre. Collons. Has d'explicar allò del canó, nano? Nano, quin ordre és fer volar braços pel cel? Home! El més normal seria que l'exèrcit alemany el condemnés a mort. Ha suplantat la identitat d'un oficial i ha comès crims contra la humanitat. Però els oficials alemanys no el castiguen, sinó tot el contrari. Queden sorpresos per la proactivitat d'en Willy i li donen l'enhorabona. L'alemany no saps mai per on et sortirà, eh? El nazi és imprevisible, eh? Són els últims dies de la guerra. Res del que fan els alemanys no té cap ni peus. Se sospita que Hitler ja fa dies que és mort, però tant se val. Ells tenen ordres d'aguantar fins al final. Les SS estan implementant la tàctica Werewolf. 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 No sé alemany, eh? Home llop. Home llop. Una guerra de guerrilles desesperada per dificultar el pas dels aliats. Els nazis criden a tota la població alemanya a defensar la seva pàtria i a sortir al carrer a matar els enemics. Volen lluitar fins a l'últim home. I en Willy és un dels reclutats. Segons els oficials, en Willy és el tipus de persona que necessiten ara mateix. Perfecte, sí, home, i tant. Però fins i tot en Willy veu que aquella tàctica no va enlloc i torna a fotre el camp. Ojo, eh. Corre, Willy! Salta, Willy! Durant unes setmanes, el nostre protagonista aconsegueix passar desapercebut. Fa dies que s'ha desempallegat de qualsevol indumentària nazi. I, atenció, ha tornat a treballar d'escura-xemeneies. No m'ho puc creure. No, si encara s'escaparà. Ai, ai, ai. T'imagines que ara... Escurant xemeneies vestit d'oficial nazi, i torna a descurar xemeneies i refar la seva vida, es casa amb la Conxita, tenen dos fills... Seria preciós, va, eh? Va fer xerrades... Doncs mira, no tindrà tanta sort. És detingut pels britànics després de robar una trista barra de pa. Déu meu. Hòstia, no. Els oficials britànics descobreixen que en Willy és un dels criminals de guerra que estan buscant. És el responsable de la massacre del camp de presoners d'Emsland. Al febrer del 1946, en Willy és traslladat al camp on es van produir els crims i l'obliguen a cavar forats per descobrir les fosses. Apareixen 195 ossos. Encara trobo que són pocs per haver utilitzat un canó, eh? Sí. Al novembre del 1946, en Willy és executat pels seus crims de guerra. Mor guillotinat. Pam. Atenció, perquè tenia 21 anys. Què dius? Sí, sí. Només 21. Des d'aquell instant, en Willy Harold també seria conegut amb el nom de el botxí d'Emsland. Ojo, aviam, 21 aviam anys. El públic si li ha agradat, aquest noi tan trempat que li agrada provar-se trajes... Aviam, no us precipiteu. No, guaita'l, eh? Pues no fa cara de mal nano, no aquí. Fa... A veure, bueno, sí, a veure, sí, fa cara sí, de cabron. Cara d'una cara de cabron terrible. Sí. Bé, sí, aviam sí, què en pensa el públic. El públic és sobirà. Willy Harold, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Hòstia, ni un... Quant de vermell. Ni un sí, eh? Fuera, fuera. Sí. Fuera, fuera. Pues res, fes els honors. Pues res, el nazi que disparava canons antiaeris contra la gent se'n va automàticament al terra. Adiós, que vagi bé. Ale.
Això és el búnquer. Estrenes casa i no saps per on començar? Tens el cap ple d'incògnites, quins mobles hi poso, on els compro, quin pressupost necessito, com ho pagaré? Mil i una preguntes te salten a l'hora de decorar la teva casa nova. Stop! Mac t'ajuda. Vine i et fem el projecte a mida. A més, podràs finançar les compres i pagar còmodament. macambients.com. No havia passat encara que... Després d'un... Perquè crec que fins ara portàvem una ratxa de bastants personatges que entraven al búnquer. Sí. I ara, després d'aquest nazi alemany que ha matat tanta gent, aquesta falca de Mac Mobles de et vols renovar el menjador de casa, és inquietant, si més no. És curiosa. Està molt bé, perquè acabes i ja està, sí, bon rotllo. Fem foc nou, bon tu, ja està. Anem a passar la Segona Guerra Mundial. Interiorisme, alegria, pianet, la Neus Rossell, que ve a portar més dades sobre nazis. Bueno, a veure... Què? No, endavant. Pregunta'm si m'agrada, pregunta'm-ho. Què et sembla, Winnie? No m'agrada. No? No. Va matar 195 persones, sí, sí, i haig de sí. dir que no només eren aliats jueus. En Willy, atenció, va deixar el camp de refugiats, escapant, us en recordeu? Sí. Dels bombardejos aliats, i va matar un tal Spark, que era un granger innocent, que va hissar una bandera blanca a casa seu. Estava... No. Ah, no! No, això sí que no, eh? Això ho va fer. Estava rendint i el va pelar? Sí, sí. Ell va posar allò i va dir, no, jo no vull problemes. Doncs va anar allà i el va matar. Molt malament. Aquest tio és de les pitjors rates que hem vist en aquest programa. I cinc persones més que caminaven per allà va dir, segur que són espies, matem-los. Això no, eh? Això és gros, eh? Això no, Willy, eh? Això no ens agrada. Willy, eh? Bueno, vaig cada dada és pitjor que l'anterior. Ja ho sé, vaig a lo meu. Va, vinga. A veure, està clar que vestir aquell uniforme que va vestir sí. va canviar el rumb de la seva vida per complet. Home. Sí. Hagués sigut un tutu, no hagués passat res. És això. Que, home, segur que el que va passar no hagués passat si hagués anat vestit de ballarina. No. Unes cureixamanelles amb tutu, eh? És preciós. Bueno, pots tirar-te per dalt i baixar i queda neta, eh? És veritat. Fas un plié d'aquells, sí, o no sé com es diu. I avall. És que els uniformes sempre han tingut molta importància a la història. I tant. A l'època dels soldats romans, per exemple, sabem que duien capes vermelles, però aquestes eren reservades només per alts càrrecs. Mira. Gràcies als uniformes es veien. Capa és alt. Sí. Pel que fa a les condecoracions, és una idea que va ser represa i consolidada al segle XX després de la Primera Guerra Mundial. Es veu que els japonesos ja posaven unes línies als uniformes abans, sí, per demostrar els triomfs. És cosa dels japonesos. Sí. Bon, sí. Però al segle X els francesos ja van posar les medalles actuals d'ara. Aquelles de la Màgic Andreu. La del Màgic Andreu, sí senyor. Sí. I els uniformes de camuflatge, us preguntareu? Què? Doncs què? Van ser artistes i naturistes qui van contribuir en la creació. Naturistes o naturalistes? Naturalistes. Ah. Naturistes són els que van amb pilotes, no? Sí. Val. Sempre, aquella confusió sempre. No, clar, però si porta un uniforme, clar. Però qui va revolucionar el món de la moda dels uniformes va ser, sens dubte, Juli César. No em diguis. Un dissenyador frustrat, és un senyor. Ah, sí? Aquest senyor, durant el seu mandat com a emperador, va fer canvis importants en el disseny dels uniformes, com, per exemple, els botons de les mànigues. No m'ho puc creure. Això és una invenció de Juli César? Sí. Doncs mira, l'odio, perquè costa tant de cordar allò. Aquests botonets d'aquí, voleu dir, no? D'aquí sí, el canell. Sí, sí, ells els portaven allà. Això. Però, Peyu, és que tu no vas mai amb camisa. Ah, no. Mira, i et queda bé la camisa, perquè sí. et vaig veure l'altre dia en un casament amb sí. camisa. Estaves sí. ben guapo. Sí, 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 sí. Bueno, i els ondes vaig anar amb camisa, també. És si te'n recordes. Sí, ah. tinc la nit, aquella nit la tinc molt borrosa. Bé, doncs aquí venia per aquí la pregunta, uniformes, eh? Va, això és per la gent de Sant Gregori. Per què creieu que Juli César va posar botons a les mànigues? Aviam. Opció A, perquè la màniga se'ls embolicava amb les armes. Fixa't. Perquè anaven amb un xacus. No sé si era molt llarg. Opció B, perquè els soldats no s'hi aixuguessin els mocs. Que també ha de fer ràbia. I opció C, perquè quan saludessin els brillés el canell. Ah, també és maco. Un botó brillant. Què opinen? Ai, Julio! La C, la A. Jo crec que la A. La A? Què espereu? La. És perquè la màniga se'ls embolicava amb les armes. Han dit aquí la Clàudia, ho han decidit, que tenen 11 i 12 anys. Bé, han decidit la anem, A. Anem a veure si és correcte. Oh! Vaja. Oh, no! Doncs no, és meravellosa la resposta, perquè és la B. Què dius ara? Sí, perquè idea... no s'hi aixuguessin els mocs? Puc creure. Sí, sí, la idea va ser posar botons a les mànigues de la jaqueta sí. per tal que els soldats no es netegessin els mocs amb les mànigues. Però per amb què? Amb aquests botons no ho fas, això. Ah, no? Però, home, que et rasques el nas amb el botó. Home, quin mal, el nas ben encetat. Però et queda molta màniga, eh? Vull dir que... No ho sé.
Podria això, botons amb punxes. Alerta, perquè què? Això va fer que molts homes s'allistessin a l'exèrcit perquè l'uniforme els semblava molt maco. Mira. Ni anem a l'exèrcit, no perquè m'agrada. No m'ho puc creure, però què és aquest exèrcit? Has vist l'uniforme que han tret nou? Hosti, tu! No Josep, anem-hi. Ens hi puntem o no? Sí, home, sí. És ben parit, mira quin uniforme més ferm. Sí que em poden matar, però i lo maco que I aniré. Què? I no... Vinga, va, a veure, en aquest cas la idea va ser posar botons per higiene, no? Però hi ha altres raons per canviar uniformes. Sí. Un exemple seria el barret, que durant anys, els anys 1805 i 1850, tots aquests anys, va tenir molt d'èxit en els uniformes espanyols, francesos i anglesos. El barret aquell, eh? Sí, el barret aquell, barret el barret molt de copa, eh? Sí, barret de copa? Bueno, no sé si és ben bé de copa, eh? No, si però és molt alt. Sí. Doncs mira, macos. Per aquí n'hi ha la pregunta. La gent de Viladecans. Viladecans. Viladecans, m'he escoltat. Viladecans. M'he escoltat una proposició. A veure... Per què van introduir el barret a l'uniforme? El barret gros. Sí. Opció A, perquè els feia més alts i així intimidaven més. Opció B, perquè podien amagar-hi armes a dins. Ah, escolta, que és un conill. I opció C, perquè la pluja no els molestés. La gent de Viladecans dubta. Viendo lo de los mocos, s'ha dit? Viendo lo de los mocos, què? Al final, La. Perquè es feia semblar més alts. A veure, anem a veure si és cert. Correcte! Molt bé. És, bueno, de lo més cutre que he sentit a la meva vida. Sí. No, però així semblen més alts. Amb aquell no t'hi posis, que porta barret. Sí. General, som muy altos. Clar, perquè sí, llavors la deducció que fa el que veu el que porta barret és que el barret per dins és ple, de crani, no? Ui, no és molt alt, a dins el barret hi té cap. No, però veuen de molt lluny, entenc. Clar, és per enganyar una mica. El barret era de grans dimensions per poder enganyar sobre l'estatura. Bueno, si van veure que l'Emiliano Zapata fotia barrets de mexicans en un pal, vull dir que és veritat. Encara era més matosser. Vinga, va, anem per l'última pregunta, que va per la gent de Sant Gervasi. Parlant d'uniformes, sabeu quin és el barret de xef més alt del món? Sant Gervasi, parlant d'uniformes, va fer gràcia. Sabeu quin és el barret més alt del món, del xef? Sí, no ho sabem. Es veu que el va portar Marie-Antoine Caguem, que és un gastrònom francès, que va intervenir en la vestimenta dels cuiners. Llavors la pregunta és, atenció, quants centímetres creieu que feia aquell barret? Barret de cuiner de Marie-Antoine Caguem. Exacte. Opció A, 30 centímetres. Bé. Opció B, 40 centímetres. Déu-n'hi-do. I opció C, 50 centímetres. Déu-n'hi-do. Aviam. Mig metro, eh? A mi em sembla tot molt, eh? Sí. 30 centímetres és un dinar 4, perquè us fa una idea. 30 centímetres seria aquest barret. És la B. La B, 40 centímetres. 40 centímetres. Si molt correcte. Són molts centímetres, eh? Aviam. Correcte! Us diré més, eh? Sembla que l'alçada del barret demostra la destresa i la importància del xef. Ah, sí? Oh, nano, quin... Com més alt és el barret, més bon cuiner. Ah, exacte. I, a més, els plecs, saps els plecs que tenen? Sí. També tenen importància. Es diu que cada plec, això no ho sabia jo, eh? És una de les maneres en què pots preparar uns ous. Si tens un plec, només saps preparar una manera d'ous. Ous ferrats. Ous ferrats. Ous ferrats. Dos plecs, ous ferrats i truita. I truita. Tres ous durs. Hòstia. Jo portaria 3 plecs. Home. El màxim són 100 plecs. Quants? 100 plecs. No hi ha maneres, 100 maneres de fer ous? Nois, això és el que diuen. A veure, si comencem a pensar... Sí, ous estrellats. O potser Benedict, remenats... Mare Déu, quant de plec. Clar, és que els ous són ben parits. Que si fa remenat de bolets, remenat d'espàrrecs verds, remenat de... No sé si s'hi val. Bé, ho han endevinat els de la segona i tercera fila, per tant, tenim dues files que participen al concurs per poder aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! Salsa de calçots all i oli, mongetes del ganxet, tot a punt per fer una bona calçotada. Vinga, tot això són Drac i Encert i la cançó de la Neus. Què? La pista és que no és de nazis, aquesta cançó. No és de nazis. És de l'última cosa que s'ha parlat. Sí. Vaig a l'últim. Aviam. Estan. Puc fer la tornada? Sí. Tornada. Un gran xef. Un gran xef.
gran xef, segur? Vols dir que era gran? Vols dir que era gran? Bueno, és que deia un gran xef esdevindràs. És l'opening del Petit Xef, sí. Magnífica sèrie d'ànime en català. Petit Xef, molt d'èxit tindràs. Això ho ha endevinat en Jordi Colomer. Fort aplaudiment per ell i per la Neus. Fer una pregunta. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Bon dia, boncaires. Hola. Des de Tailàndia. Ui, cuidado, cuidado. Us he de dir, bé, la meva xicota és alemanya. Hòstia. Sí, i estàvem parlant de maneres de dir que... Bé, que la gent no està gaire... Bueno, que no tenen el telèfon ben penjat, no? Que no estan bé de dalt. Sí. Que són tontos. Sí. I resulta que a Alemanya li diuen que no, quan algú és una mica corqui, diuen que no és l'espelma més brillant del pastís. No és l'espelma més llum fa del pastís. I m'ha fet gràcia i he pensat que us faria gràcia a vosaltres. Està bé, sí. Apap, agur. Està bé, eh? Sí que és maco. És maca. Ui, aquest és l'espelma que no brilla més del pastís, eh? Que maco. És dels que brilla poc. Que bueno. Maco. L'altre dia el company Xavier Rodés, que és un gran pintor, va dir, en aquest li falten quesitos del Trivial. M'agrada també. Sí. Li falten quesitos del Trivial. Hòstia, no. Bueno, era fàcil tenir-les a tots, eh? No, era molt complicat. Era complicat. Molt complicat, eh? Jo tenia un tiet una vegada que volia guanyar amb dos quesitos taronges. Dic, tiet, és un de cada color, eh? Per més que t'agradin els esports... Sí. Et diré una cosa, a casa hi ha el Piccionari de fa la vida. Sí. I l'altre dia em va tocar dibuixar tres pics i repicó. Ostres! Complicat, eh? Home, és gros allò. Sí, sí, sí. Va surt sí, Jordi sí. Pujol, bueno, surten coses de fa... Clar, jo el tinc al Piccionari, també. I és antic, també? Sí, sí, és molt antic, una edició molt antiga. Però no el tinc allà com a record, no hi he jugat des dels últims 15 anys. La Neus també el té com a record, perquè et diré una cosa, els llapissos no els hi ha fet punta encara. Home! Són nous. Són nous, per estrenar. La llibreta no està feta servir. Què dius? No. És una cosa increïble. Sí, sí. No facis servir els llapissos. A casa les coses cuiden una, molt. Una pregunta, aquest tipus de jocs de taula... on es requereix dibuixar i fer coses amb llibretes. I jugarem en Cap d'Any. Quan acabeu els dibuixos, sí. Els torneu a ficar tots dins la caixa i no teniu valor de llançar-ho mai? Sí. És així, és això. És el que passa. I et diré perquè... una cosa. A casa, tu fas un nen, dibuixes un nen, i el proper dibuix, si pots, també aprofites aquest nen. Ah, sí? Sí. Mira. Vull dir, així ja, cada vegada... Sí, sí, sí. Reciclatge. El nen cada vegada va tenint bigot i va fent les seves coses. Doncs jo sóc d'aquests, també. No, que sí? Els torno a ficar dintre la caixa i no els llenço. D'acord, doncs hi jugarem. Jugarem. Perfecte. Neus. Mira, en Jordi de Granollers té una pregunta. Jordi. Aviam, Jordi, què passa? Una pregunta o vol donar coses, no sé què. Ah, dir. Tens coses. Què ens has portat, Jordi? Sí. Aviam. Xuts. Què són xuts? Xuts. Xuts! Has fet el plural de xuxu. Amb xuts. Xuts. Són xuts. Xuxus, no? Aquest és el meu pare, es diuen xuts. Perdona! Xuts! Ens els ha posat són personalitzats. Nena, que has obert el meu, Neus. En Peyu té el separat. Per què està separat el seu? Què vol dir separat? Tots estan separats. No, però... Oh, aviam, perdoneu que fem una mica de fred. A veure, bon olor, eh? Jordi, però explica'ns per què no, tenen... No, el meu pare té una pastisseria gran. Ah. I un retolador, i per això... I això són xutxos. Són xutxos. La pastisseria... Xuts, li diuen xuts, eh? Doncs serà xuts. La pastisseria Colomer, a veure... No sé si tinc valor de... El xuxu és una cosa molt complexa. Sí, llar. Això s'ha de quedar una bona queixalada, Jair. Què? És boníssim. Sí? Sí. Jo, així d'entrada em sembla un pèl dolç. No! No ho he tastat encara, eh? Està molt bé perquè hi ha el xuxu que mossegues i s'escampa. És veritat, sí. I aquest què, no? I aquest no, no, està guardadet. Però què tens a dins? Crema, hi ha crema. És com una vagina. No sé què hi ha a dintre. Has dit és com una vagina, Neus? Sí, un moment. Perquè ara no sé, m'ha vingut al cap. Perquè hi ha vagina... Tinc tota la nit perquè m'expliquis això. A veure, aviam.
Hi ha vagines que s'escampa tot. No, hi ha vagines... A veure... No, no, dic per fer la similitud que ha fet la Neus. Jo només dic que hi ha vagines que treuen els llavis. Sí. I hi ha vagines que tenen llavis recollits. Sí. I ja està, i aquí estic dient... Què passa? Sempre parleu de tites vosaltres. No, perdona, perdona. Quan he parlat de tites, jo? Els homes, parleu de tites. Aquí té raó. És veritat, és veritat. Jo, a mi no em veuràs parlar de tites. Perdona, i quan pixeu, que si la tita, que si... De merda, la que vulguis. Que si es polso la tita, que si apunto a no sé on amb la tita. Prou, tites. Les vagines també s'ha de dir com són. Ah, sí, jo no dic que no. Llavis recollits, llavis no recollits. Totes perfectes. Molt bé, doncs aquest xuxu... Doni la raó. Ah, sí, sí, no. Dóna-li la raó perquè té raó. Sí, té raó. Sí, té raó. És així. Els homes, a la mínima que podem, estem parlant de tites, que és una cosa que jo tampoc entenc. No, no, no. Però bé que en parlem, eh? Sí, i dibuixant tites i tot. Però ja ho sabem. Però també et diré ja ho sabem, no ho repetiré. És de més bon dibuixar una tita. Sí, senyor. És de més bon dibuixar. Que no, i dale amb això. No. Pim, no dibuixis. Aquí tens una xona. No, home, doncs... Aquí teniu una xona. És un alvocat. Aplaudiu a la xona, aplaudiu la xona. A veure. Sí, val, sí. Què passa? És un alvocat. I doncs la tita és una espelma amb les boles de Nadal. A mi què m'expliques? Sí. De veritat? Certament ho vam comprovar a Brico Heroes. És veritat, a sobre. Prou de parlar de tites i xones, sisplau. En fi, moltes gràcies, Jordi. Vaig a fer queixalada, va. Per respecte, en Jordi, que ens ho ha portat. Mentrestant podem sentir un àudio o hem de sentir com fas tu això? No, podem sentir un àudio. Tira l'àudio. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complot, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Boncaires, sóc el senyor de Miravet. Ah? Un any escoltava la teletaxi, bueno, allò que les sents de fondo mentre treballes, no? Sí. I truca una dona per a dir-li, justo molinero. Diu, saps aquestes que sempre es queixen? Sí. Diu, bueno, que me he quedado ciega, que no sé què, que me van a operar, però ja no voy a ver nunca más. I el tío allí mig consolant-la, bueno, va, mujer, ya verás como todo se arregla, no sé què. No, diu, que ya me ha dicho el médico, diu, que me voy a quedar ciega para siempre. I salta justo i diu, y bueno, diu, tranquila, que pa lo que hay que ver... I llavors, hòstia, em vaig quedar... Digo, en serio, li he dit això. I era per preguntar a veure quins comentaris desafortunats havíeu fet vosaltres a la vostra vida. Aquells que us avergonyissen com per deixar d'anar en un poble. A veure... Justo molinero, eh? Justo molinero, ja, que m'he quedat ciega. És que jo escolto Radio Teletaxi a vegades tornant de bolo a la nit i truca cada personatge que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Jo penso, em poso en la pell del presentador i és com, què li dius ara a aquest senyor? Però és com la nit dels ignorants. Sí. No, és el dia dels ignorants, sencer. Sí, no, sí, però... El Justo és amic nostre. Sí. És un dels tios més divertits. Home. Que conec, però vaja, de carrer... Fa molt olor. Fa molt bona olor. És d'antiga. Bueno, és d'un tipus de colònia. De colònia antiga, eh? Sí. Pot ser forta, per segons quin d'allò. Quedem-nos amb això. Però va net, va molt net. Va net, va molt net. Molt elegant. I ho és. I ho és, molt net, molt elegant. No veuràs traient-se merda de les ungles amb una pallaresa. I molt bon tio, molt bon tio. Sí. Justo. Se'n va anar de vacances a la Selva Negra. Ens va donar uns consells per anar de viatge. Sí. A la Selva Negra, eh? Estàvem aquí esperant per gravar i en un moment ens va explicar: me'n vaig, noi, a la Selva Negra 15 dies per 300 euros. Se té que saber buscar. Increïble. Clar, i va veure tots els animals, amb aquell olor tothom hi anava. Tots els esquirols anaven al darrere. Aviam qui m'he de menjar. Justo Molinero, i és veritat que truca en aquell programa una fauna. Sí. Una gent que es pensa que allò és el telèfon de l'esperança. Ja. I en Justo Molinero no et curarà les còrnies. La ceguesa. No. Perquè no és oftalmòleg, fins on jo sé. Però sí que anuncien coses de salut a vegades, eh? Anuncien màquines d'aquelles que... Tens dolor a les cames, Mercè? Sí. Posa't el Reduflonsing, no sé com es diu, i anuncien aquest tipus de maquinària, a vegades sí. Aquestes màquines que t'endolles i et poses fort. Sí, no, o per la circulació, agafant massatges... Ja, és un target que ja sabem quin és. Bueno, molt bé.
consells, heu donat mals consells? No. Preguntava aquest oient. No, és veritat, és veritat. Comentaris dolents. Si heu fet comentaris desafortunats. Sí, sempre, segur. Segur. Clar. Jo aquí al programa em vaig fer un no fa gaire. És veritat. Però no el reproduiré, no el reproduiré. No, va passar desapercebut. Neus, vinga, va, canviem de tema. La Núria de Caldes de Montbui té una pregunta. Vaja, Núria, què passa? Ai, Núria. Hola, què passa? Volia saber quina pregunta no us han fet mai aquí al búnquer i us agradaria que us haguessin fet. Ostres. Hola, hola. Dificilíssima, dificilíssima. Molt, perquè sí que la que sigui ens fan sempre 3 o 4. Per exemple, el número de compte. A mi no me l'han demanat. Sí, però no t'agradaria pas que te la demanessin. Bueno, si és per ingressar coses endavant. Te'l saps de memòria? No. Doncs així és què? És igual, jo què sé, però ja... Ostres, saber-te de memòria el número de compte? El meu pare, és de molt ric, me'n recordo jo quan l'acompanyava de petit a fer gestions al Banc Sabadell i això, sí, del restaurant, sí, se sabia tots els números de compte de memòria. Oh, què vols dir tots? D'aquí, moment. Però qui és el teu pare? Una mente meravellosa, o què? El seu personal, el del restaurant. El restaurant em sembla que en tenien 2 o 3 per diferents operacions, i deia... Això ho ingresses al 20, 40, 50, 11, 28. Però el teu pare no era al casino a jugar a Blackjack? Sí. Sabia tot de memòria, eh? Espectacular. Jo no em sé ni la... Hi havia un moment que m'havia sabut la de la targeta de crèdit. Sí? Però vaig canviar i ja està. Jo sé el DNI de la meva xicota, això sí. Fins aquí arribo. El DNI de la xicota? Sí. Molt bé. I la matrícula del meu cotxe. I el telèfon mòbil. I el telèfon mòbil de la meva xicota. Que bé, Peyu. Què, no t'ho saps tu, no? No, però... Però jo sé que fa uns dibuixos, saps? Jo ho faig amb dibuixos. Si és l'1 i el 9 o coses d'aquestes, saps? La teva te la saps de matrícula? No. Però no passa res, perquè en Jair sempre va amb mi i ell sí que se la sap. Què tens així memoritzat a nivell de... El telèfon de la meva mare. El telèfon de la teva mare. I el del meu pare d'abans. El d'abans, eh? Sí, i el del meu primer xicot. Sí, i el del meu primer xicot. Ah, mira. De quan tenia 18 anys. I encara el té? No, va perdre el mòbil a Mèxic. No, el va perdre. Cap més número no has memoritzat. A partir dels 18 anys no has memoritzat cap número. Mai més. El teu DNI sí que te'l saps. El DNI sí, perquè després a la CL vaig haver-lo de fer servir. Ja està. Què passa? No puc anar gastant la meva memòria poca que en tinc. No, ja està. És veritat, per coses importants. Els números ja està. Sí. Doncs el número de compte corrent, ja el pròxim dia que vingui algun oient que ens el pregunti. Però que sigui pel que sigui, eh? No em cobreu coses. Per ingressar. Pregunteu coses. També hem de dir que les preguntes que ens fan molt complexes i molt bones, després no les sabem contestar. No, clar. Perquè les sabem en el moment i no... Hi ha coses que t'enganxen en fred, també. No saps exactament. Sí, i aquí ho estem improvisant i tampoc som tan bons. No, tampoc som tan bons com el jurat de l'Ondes es pensa que som. El Búnquer és el programa amb més làtigo fuet de Catalunya Ràdio. Amb en Peyu, la Neus Rossell i en Jair Domínguez, que se'n mereix 2. Hola, què tal? Com estem, Búnquaires? Bé. I Jofre, que te'ls escoltes totes, eh? Sí, ara estava escoltant això que dèieu del tema de que us recordeu de les cares i no dels noms. A mi em passa exactament igual. Moltes vegades anem pel carrer i em saluda algú i la meva parella ja sap que si no li presento és que no me'n recordo com es diu. Sí. I el de solucionar allò de que no saps el nom fa molt de temps i aquestes coses que passen, doncs una solució podria ser parlar sobre algun tema i preguntar-li, bueno, perquè clar, tu com et dius? I quan et diu Jordi, dius, no, Jordi ja ho sé, el cognom volia dir. I ja està, ja el tens. Però si aquest és el que vaig dir. Per exemple. Vinga, una abraçada. És el mètode és fàcil, aquest. Ja el sabíem, aquest el sabíem. Sí. El fèiem servir, sí. Jo els hi dic directament, ara ja he perdut una mica la vergonya, i mira, un dia d'aquesta setmana va venir una noia de públic i vaig veure la que em sonava i vaig dir, jo te conec a tu, digue'm de què. I ja està, directament. Molt bé, molt ràpidament. Mira, l'altre dia una persona va saludar la Neus pel carrer i la Neus li va dir, t'he de conèixer? I vaig pensar, Déu meu, que anem fortíssim. Sí. Però ho havia de conèixer o no? No me'n recordo ja, tampoc. No, perquè t'havia vist alguna vegada. Era un problema. Aquest problema que penses que... La gent es pensa que tenim memòria, tenim zero memòria. Hi ha gent que s'ho agafa malament, si no els coneixes. Sí, no us enfadeu. Som gent molt justos. Hi ha gent que et posen a prova amb això. Ah, sí. O sigui, és... Va, què? Saps qui sóc o no? No juguem. No ho sé, ara mateix no ho sé. No. I només estan desitjant que t'equivoquis per poder dir, hòstia, Peyu, des que surts a la tele, que no te'n recordes... Tota la raó amb això. Bueno, escolti, per favor,
Abans de sortir a la tele ja no me'n recordava. Hi ha gent que m'ho ha fet dos cops, això, eh? Sí? Dos cops la mateixa persona. Ostres, prou. Per l'amor de Déu, home. Així sí que te'n recordes de la persona, és el de la broma. Sí, és el de la broma pesada. Ostres, doneu-nos un respirar. A veure, l'altra vegada... O sigui, que no te'n recordis de la gent, no és que siguis més famós o menys famós, és que no. Tinguis més o menys memòria. Ja està. I que tractes amb molta gent. Ja està. L'altra vegada que vam anar no sé on a fer amb el búnquer confidencial, sí. Van pujar tres persones a l'escenari, sí. I no vaig ser capaç de recordar cap nom. La Neus no se'n recorda cap nom mai. De cap cara. I tothom deia Ignasi al final. Encara com sap diferenciar entre jo i en Jair. Per sort, per sort. Al final sí, però... Afortunadament. Perquè si no sí que tindríem un problema, poder. Mira, ens arriba una notícia d'última hora. Com que l'actualitat és el més important, ho haurem de deixar aquí. Sempre. Ai, ai. Què té? M'he trepitjat el cable dels auriculars i gairebé em desnuco, eh? Notícia d'última hora des del Principat d'Andorra. Un moment, que la impressora s'ha tornat boja. Andorra ha acceptat finalment ser nou membre de la Unió Europea. Home, tu. Per fi, el roaming. El govern andorrà ha acceptat entrar a la Unió Europea després de rebre moltes pressions per part d'organismes contra el frau. El Principat va fer maniobres contra el frau als voltants del 2010, però va tornar a posar en alerta el Comitè Econòmic Europeu arran de l'entrada de milers de creadors de contingut europeus que escollien viure al Principat per beneficiar-se de la fiscalitat andorrana. Sí, clar. Actualment el cens andorrà frega el milió d'habitants, tu. Està ple de youtubers. L'entrada d'Andorra a la Unió Europea implica repartir entre la resta de membres tots els beneficis obtinguts de manera irregular durant aquest temps al Principat. Mira, algú rascarem. Sí. Nosaltres ho deixem aquí i tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau.